Què anem a fer en cada municipi? Pues anem a parlar amb la gent del poble. Tots els ciutadans d'aquest municipi tindran l'oportunitat de poder parlar en un representant del Partit Socialista, bé siga un diputat provincial, un diputat nacional, un membre de l'executiva comarcal, de l'executiva provincial, un grup de gent se desplaçarà a aquest poble per a fer un acte públic, un xicotet acte públic, perquè els municipis són xicotets, on s'estableix un diàleg explicant quines són les pretensions d'un avantprojecte que pot perjudicar greument el seu futur i la seva supervivència com a poble.